Avui, dia 5 de gener, s'ha celebrat a Valldoreix la cavalcada dels Reis Mags. I malgrat que el temps no ha estat favorable, els més petits han pogut saludar i entregar les seves cartes als Reis d'Orient. Aquest any s'ha modificat el recorregut que ha finalitzat a la plaça Pompeu Fabra, on a més s'hi han celebrat activitats per nens petits, així com la tradicional xocolatada i cantada de Nadales. També hem de seguir l'estrella. Melchor, Gaspar i Baltasar han arribat a les 6 en punt a l'església de l'Assumpció, on han fet una ofrena al nen Jesús i han iniciat la cavalcada, formada per les 3 carrosses dels Reis Mags i 4 carrosses de les següents entitats valldureixenques: Can Casulleres, el Club Esportiu de Tenis, l'Església Protestant i la Creu Roja, que, com és habitual, han obsequiat els nens amb molts caramels. I és la primera vegada que estàs a la cavalcada de Valldoreix? Sí. La primera, i t'ha agradat? Què t'ha semblat? Molt bé, molt xula. I què has seguit tot el recorregut? Sí, no, tot. Les claus de les cases de Valldoreix, més de 3.000, perquè els Reis no tinguin cap problema per entrar. Entesa, les claus de Valldoreix. Venim també amb un missatge de solidaritat. Us demanem a tots que sigueu solidaris, especialment amb aquells que han perdut la seva feina, però també us demanem que ens ajudeu a fer un món més just i en pau.